Bé, com s'ha dit la Dolors, nosaltres quan vam entrar al secretari nacional del 22 ja es vam trobar el full de ruta, l'impuls d'una llista de ciutadania, una llista cívica, que li vam dir. Però bé, els aconteixements, diríem, polítics de Catalunya doncs van ser els que es van produir en cada moment i va anar passant d'un full de ruta al següent. Fins a aquest últim, que d'alguna manera ja es va dir que hi hauria una consulta als socis a final del 2023, deia. Què va passar? Que els aconteixements de les eleccions del 23 de juliol es va produir una carambola numèrica d'escons en el qual podia permetre que els partits catalans representats al Congreso poguessin fer algun tipus d'iniciativa que realment portés a un bloqueig del govern espanyol per tal que reconegués el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Per tant, vam dir, prorroguem aquesta consulta al primer trimestre del 2024 a veure què. Bé, el que hem comprovat és que aquests partits, amb més o menys intensitat, han entrat dintre de la roda de negociació d'aspectes que en aquests moments no ens apropen a la independència. La pregunta que sempre ens havíem de fer és: estem més a prop de la independència ara que... Aleshores, el Secretariat Nacional es va plantejar, d'alguna manera, ja tirar endavant el projecte de la generació d'una llista cívica. I es va crear un grup de treball que va entrar al disseny i les característiques de com havia de ser, perquè la llista cívica, i molta gent també, és lògic que també ens ho preguntem, de dir, d'acord, però com serà? Depèn de com sigui aquesta llista, depèn dels objectius, depèn de com es confeccioni, etc. I aleshores hi ha hagut un gran esforç de concreció de quins són els objectius, quina seria l'estratègia, quina seria la confecció de noms i quin seria el grau de participació de la ciutadania en aquesta llista cívica. I això és el web que hi ha, que Llista Cívica per la Independència, amb una X per la Independència, on creiem que s'ha concretat enormement perquè tothom tingués molt clar quina seria la seva funció i els seus objectius. Suposo que la llista i el web més o menys us l'heu mirat, simplement m'agradaria ressaltar algun dels elements que considerem, diríem, més importants. Aquesta llista cívica té com a objectiu l'aixecament, o sigui, fer efectiva la independència de Catalunya, per tant, l'aixecament de la declaració suspesa. Però diu d'una manera molt clara perquè és la voluntat, de dir, per tal de fer efectiva la declaració d'independència, s'impulsarà un acord polític amb les altres forces polítiques independentistes que ha de comportar simultàniament a la ratificació de la declaració l'acompliment d'una sèrie d'objectius. Per tant, la voluntat d'aquesta llista cívica, en funció del nombre de diputats que entrin, és arrossegar els altres partits independentistes per tal de fer la independència. Per tant, diríem, si després a les preguntes surt aquest tema de que això fragmenta, això divideix i tal, que en podem parlar, perquè és un tema que jo penso que és important dir-lo, el que intenta aquesta llista cívica és fer la independència en totes les forces polítiques que estiguin disposades a fer-la, entre les que estan ara. Ha de ser les eleccions plebiscitàries, és a dir, l'únic objectiu d'aquesta agrupació d'electors
que és la llista cívica, és una agrupació d'electors, no és un partit polític, ni ho pot ser, no pot arribar a ser un partit polític, perquè legalment no és així, no pot ser. Per tant, tindrà la vigència del que duri el moment del mandat. El seu únic objectiu és fer la declaració d'independència. Siguem més de dretes, d'esquerres, de centres, el que sigui. És a dir, té un únic objectiu, que és fer la independència. Insisteixo, amb els partits que estiguin representats en el Parlament. I això el que intenta és mobilitzar a tot el moviment independentista del país. Hagin votat el que hagin votat o s'hagin abstingut. Per què? Cal recordar que hi ha moltes persones que en aquestes últimes eleccions, independentistes, es calcula que hi ha 800.000 vots independentistes que s'han abstingut en aquestes últimes eleccions. 800.000 vots és una barbaritat. I molta gent, segurament desencissada de l'acció política dels partits actuals, s'ho pot repensar. Si mantenir el vot on el va dipositar o optar per. Per tant, el que intenta és mobilitzar tothom. Mobilitzar tothom, és a dir, una força més que mobilitza, perquè ara hi ha desencís i ha generat molta abstenció. Planteja també i concreta l'estratègia política. I això és molt important perquè planteja 3 escenaris en funció del nombre de diputats que obtingui aquesta llista cívica. D'acord? I el primer escenari és a dir, també hi ha una voluntat de mantenir una majoria independentista al Parlament de Catalunya, perquè, dèiem, ara hi ha un 52%, però és un 52% que no s'està dirigint a la independència. Al Parlament de Catalunya no se'n parla del tema independència, es parlen d'altres coses, però no d'independència. I molt ens temem que si no hi ha una nova opció electoral realment decidida a fer la independència, aquesta majoria es perdi. I si es perd, pressupost amb l'Illa, o l'Illa president, o començaran a passar moltes coses. Per tant, si hi ha una majoria absoluta independentista que aquesta candidatura vol, vol que es mantingui, perquè per això estem aquí, no? Es configurarà una majoria independentista per activar la declaració d'independència i desenvolupar un acord nacional que permeti fer la independència i sostenir-la en el temps.